Si us sembla, la veritat és que després de la crema catalana i de la cirereta, jo no sé què sóc, però no goso ni preguntar. Sí, que passa que m'ho has posat molt difícil, Núria? Però bueno, en tot cas, sí que m'agradaria compartir amb vosaltres alguna reflexió o alguna idea que jo he anat agafant de les diferents comunicacions. I en primer lloc sí que realment felicitar a tots els ponents perquè penso que el nivell ha sigut molt alt. M'agradaria compartir amb vosaltres algunes idees que penso que almenys jo m'enduc i que penso que ens poden ser útils i que compleixen amb la idea aquesta de benchmark, no? Que d'intercanvi, de possibilitat d'aprendre els uns als altres que té la jornada. A la conferència inaugural, no? En Fèlix Castillo ens ha parlat de la dificultat de fer una mirada diferent, de com canviem la mirada que tenim, no? I sobretot, jo he entès que culturalment estem molt acostumats a mirar què falla, què no fem bé, què és el que no tenim, i hauríem de començar a ser capaços de mirar en positiu i què tenim i què amb el que tenim què podem fer, no? I m'ha quedat amb la frase de que quan un canvia la manera de mirar les coses, doncs aquestes coses canvien. Jo crec que aquesta frase diu molt. Per altra part, bueno, aquesta mirada apreciativa en el que hauríem de ser capaços d'identificar tots aquests recursos que tenim, i també m'ha quedat claríssim que el repte és com ens entrenem a aprendre a fer aquesta mirada diferent. Jo afegiria, segurament no podem escollir moltes vegades les circumstàncies, són les que són, el que sí que podem escollir és com nosaltres ens hi enfrontem i per tant jo entenc que aquest és la part que ens toca. Ell feia també èmfasi amb l'aspecte de treballar les capacitats i jo crec que aquest és un altre dels reptes que ens queda. La bona notícia que ens ha donat és que si som capaços de sobreviure en organitzacions com les nostres, sembla ser que podem anar allà on vulguem, que ens en sortirem, amb la qual cosa, bueno, doncs també està bé de saber-ho. I també, no, aquest canvi de mirada hauríem de ser capaços de fer-lo no només sobre les persones que ens demanen ajuda, sinó sobre la nostra pròpia organització, no? Una altra idea que l'hem anat es va repetint últimament, però ell també ha fet molt èmfasi en aquest aprendre a no fer, i que em sembla absolutament rellevant, no? I és cert que penso que a vegades assumim responsabilitats que no ens pertoquen i aquest aprendre a no fer doncs comportaria també ser conscients de fins a on hem d'arribar. I és evident que per poder curar, per poder cuidar, per poder atendre els altres, cal que nosaltres estiguem bé i per tant, no, aquesta reflexió que feia ell també de ser capaços d'identificar quins són els nostres sentiments, identificar-los com a propis, reconèixer-los i treballar-los perquè després això no ens interfereixi o ens interfereixi el mínim possible amb la relació cap als altres, no? Per tant, cuidar-nos per poder tenir cura dels demés. Jo crec que aquestes són les idees bàsiques amb què em quedaria de la primera conferència. En quant a la resta de comunicacions, jo m'afegeixo a un comentari que ha fet el doctor Benavent a l'inauguració, no? Ens hem de felicitar perquè ja comencem a explicar resultats, ja aportem resultats d'una feina feta doncs, de més de 4 anys de treball, perquè donem evidències, perquè hem sigut capaços de presentar eines, no? Com l'eina doncs, per exemple, del catàleg d'intervencions no farmacològiques, hem presentat guies, experiències, per tant, crec que aquí hi ha un molt bon treball fet. Sí que destacar alguna coseta, per exemple, m'ha semblat molt interessant l'experiència del grup Besalú, i em quedo amb la frase del grup, aquesta de la prevenció de la distorsió del pensament que es genera quan manca una bona comunicació, perquè penso, i inevitablement cada un de nosaltres suposo que quan sentim això ho extrapolem a la nostra realitat, no? I crec que en aquest moment doncs, segurament tots tenim certes dificultats o manca de comunicació. Penso que tenim excés d'informació i manca comunicació,
i aquesta frase a mi m'ha agradat. M'ha agradat el que planteja, no aprendre a treballar en grup, a cuidar-nos com a professionals i sobretot, i aquesta l'ha dit crec que literal, no, la possibilitat de disfrutar treballant, i penso que això és impagable a dia d'avui. Com a mare d'un adolescent en plena efervescència, doncs clar, quan ha arribat el tema dels adolescents, la veritat és que aquí he intentat parar el màxim d'atenció, i aquí jo destacaria sobretot la capacitat d'adaptació dels professionals que tenien una eina, la van adaptar, van veure que l'eina no funcionava i han sigut capaços de tornar-la a adaptar i a més d'escoltar el que estaven dient els adolescents i ser capaços de tirar endavant. No? Per tant, aquí hem sigut capaços d'adaptar l'eina, d'adaptar el rol dels professionals i jo crec que això és excel·lent. Ja m'agradaria a mi que el meu fill pogués participar en una experiència. No sé el que diria ell de mi, com a l'altra mare, però vaja. Sí que després també m'ha quedat clar de quan parlàvem el doctor Di Loio, crec que ha fet molt d'èmfasi de la importància del mètode i jo crec que a vegades són poc metòdics o són poc rigorosos i és important perquè això ens ajuda a endreçar i ens ajuda a parlar una mica més d'una manera més igual, no? En aquest sentit. M'ha quedat claríssim que destacava també la importància de mantenir les consultories de salut mental i per altra part ell feia una proposta d'indicadors que em sembla interessant i que aniria amb la línia també del que apuntava el Joan Carles Contela a la inauguració de que hauríem d'avançar en els nostres indicadors, a l'estàndard de qualitat assistencial, als contractes amb CatSalut, de com evidenciem, com posem de manifest tota aquesta feina que s'està fent i que d'alguna manera o altra s'ha de poder visualitzar. No? I ell feia, jo crec que presentava 4 o 5 indicadors que a mi m'han semblat absolutament rellevants. Em quedaria també amb la idea del poder de la paraula i del poder del professional. No? I penso que a vegades som poc conscients i ho utilitzem poc i que realment tenim o teniu més poder del que sovint ens atribuïm. M'ha agradat la frase aquesta de quan fem referència al PSP, no? Tenim més del que teníem, doncs està bé, tot el que sigui avançar està bé. Evidentment sense defugir les dificultats que han sortit i que són moltes i que en cada territori doncs bueno, cada un les ha d'anar abordant, no? Però també és veritat que a la vegada que un identifica les dificultats, si és capaç de fer propostes per resoldre-les, doncs ja hem avançat, no? I segurament, i em quedaria també amb la frase aquesta de Martin Luther King, de no estem on voldríem arribar, no estem on arribarem, però ja estem lluny d'on érem, no? I bueno, doncs també la valoro en positiu. De l'última ponència, m'ha semblat interessant tota, però em quedo sobretot amb el projecte aquest d'Art a 4 mans. Molt bé, m'ha semblat xulíssim, per dir alguna paraula. Però m'ha agradat sobretot una frase que ha dit la senyora Anna Maria Montseny a la seva presentació i que crec que és aplicable al que vulgueu de tot el que estem fent nosaltres, és que no ho podem fer sols ni contra ningú. És que aquesta frase jo l'he apuntada literal perquè crec que aquesta ens l'hauríem d'aplicar sovint perquè ens ajudaria a tots plegats a l'hora de millorar alguna d'aquestes dificultats que hem anat posant de manifest. Això seria una mica les idees que jo m'enduc. Segur que n'hi ha més i vosaltres potser em podríeu destacar alguna més, però en tot cas, com que ara m'ha tocat fer-ho a mi, doncs jo comparteixo aquestes. Sí que no voldria acabar sense dir que crec que els objectius de la jornada estan assolits per un cantó. Felicitar el comitè organitzador i el comitè científic, parlant cert i d'organitzar la jornada, parlant cert de les comunicacions i de les ponències. I felicitar tot el grup de treball de l'ICS, i com que abans ja s'ha fet, doncs ho faig de la mateixa manera, dono gràcies a les Núries, no? I a tots els que esteu i heu estat participant del grup i seguir i encoratjar-vos a seguir treballant en la mateixa línia. Res més, dir-vos que des de la Gerència Territorial Metropolitana Sur i des de la Direcció d'Atenció Primària Costa Ponent doncs estem a la vostra disposició i esperem que el dia almenys us hagi servit tant com a mi. Gràcies.